Gràcies, senyora presidenta. Senyor vicepresident, ens presenta vostè un altre cop un decret de pròrroga pressupostària com una mera qüestió tècnica, com un pur tràmit pressupostari, però no ho és, i vostè ho sap. Almenys que es consideri una qüestió tècnica la situació d'endeutament que viu avui el govern de la Generalitat, amb un deute públic que ens ho faran arribar concretament, però que es pot aprovar als 80.000 milions d'euros, dels quals vull recordar que 2/3 parts ho són endeutament amb l'estat espanyol. I ho dic ara per recuperar després una reflexió posterior. Aquesta pròrroga pressupostària, al nostre entendre, posa de manifest la situació de greu inestabilitat política que viu el govern català des de l'any 2010 i el doble llenguatge del govern i dels grups que li donen suport. Un any més és necessari que l'aprovació i debat dels pressupostos es faci en una situació excepcional. Portem 7 anys consecutius amb pròrroga pressupostària. Els darrers, ja s'ha dit aquí, que es van aprovar en temps d'acord amb la llei de fiscalitat, a la llei de finances públiques de Catalunya, van ser del 2010. Des d'aleshores, tots els altres han estat prorrogats puntualment o definitivament per la incapacitat d'aprovar els pressupostos. Des d'aquest punt de vista, permetin que els hi faci una mica de memòria i els hi recordi què ha passat amb aquests 7 anys, perquè crec que és bastant adequat per adivinar, per intuir què és el que passarà també durant el 2017. Perquè a Catalunya quasi tot es repeteix, quasi res és novetat des d'aquest punt de vista. Recordaran vostès que els primers pressupostos del govern de Mas, del govern dels millors, els del 2011, van ser aprovats amb l'abstenció del Partit Popular. Els del 2012 ja es van aprovar el mes de febrer amb el vot favorable del Partit Popular. Per fer memòria, recorden? Va ser aquell any del quid pro quo. Tu me das, jo te compenso. Uns van votar els pressupostos, el PP va votar els pressupostos a Catalunya i la llei Òmnibus, que va desmantelar l'acció del tripartit i, entre altres coses, aquella llei d'habitatge de la qual avui tothom es vanagloria i que han hagut de treure del cistell per poder encarar la situació d'emergència habitacional. I CiU, per compensació, va votar a Espanya tot el que se li va posar per davant. Lleis d'estabilitat pressupostària, reforma laboral i reforma energètica. I no va votar res més perquè no se li va proposar. Les eleccions del 25 de novembre del 2012, convocades per ampliar la majoria, van provocar exactament el contrari. I la conseqüència va ser que el 2013 no van haver pressupostos a Catalunya. Per què? Bastant evident. CiU necessitava canviar de soci de govern, necessitava canviar de parella de ball i això necessitava temps. Passar d'abraçar el PP a fer-se amics d'Esquerra Republicana mantenint les mateixes polítiques no és una cosa que es pugui fer fàcilment. Requereix una bona posta en escena, requereix un treball continu, requereix que la divisió mediàtica a Ítaca faci bé la seva feina. No es pot fer amb 2 telenotícies, això requereix una mica de tasca. I també Esquerra Republicana, el partit que vostè presideix, necessitava un temps d'adaptació, perquè passar de ser l'oposició a ser el principal suport del govern, però sense de ser el cap de l'oposició, és una cosa que fins i tot amb un polític molt híbrid com vostè no és una cosa fàcil, vull dir que calia fer-ho. I per tant, els del 2013 no van poder ser. Va caler esperar el del 2014. Recordin que aquells pressupostos del 2014 van ser uns pressupostos una altra vegada excepcionals. Per alguns va ser tan excepcional perquè van mantenir les polítiques de retallades, perquè van continuar amb les polítiques de privatització de serveis públics i perquè van autoritzar la major venda de patrimoni de la Generalitat que s'ha vist. Per cert, una venda de patrimoni públic de la Generalitat que espero que algun dia algú doni comptes d'ella, perquè tenim dades ja que ha estat des del punt de vista patrimonial bastant ruïnosa. Però per uns altres la situació excepcional era d'un altre caliu. Per vostès, per la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'argument per al qual s'havia d'aprovar aquells pressupostos que mantenien la mateixa política del govern dels millors i que havia recolzat el PP eren uns altres. Vull recordar-hi les seves paraules, senyor Junqueras. Votem aquests pressupostos perquè són els darrers pressupostos autonòmics, els del 2014. Els del 2015 ja seran els de l'Estat, del nou Estat, l'Estat català. Els hi sona a vostès alguna música, això? Els hi sona alguna música recent, d'aquesta que es va reproduint constantment? A mi sí, perquè és el mateix que s'està fent en aquests moments en relació als pressupostos del 2017. Aquest és el tema que es va suscitar i, evidentment, el que va passar a continuació no va tenir res que veure amb aquesta realitat. Com està passant en aquest moment, l'única diferència, al meu entendre, i amb el respecte al paper de cada grup parlamentari, és que l'espai que en aquell moment feia la CiU dirigint la política pressupostària ara la fa Esquerra Republicana i l'espai que ha deixat lliure Esquerra Republicana de Catalunya ara l'ocupa la CUP amb arguments molt semblants. El guió és el mateix,
només canvien els sectors. Des d'aquest punt de vista, aquesta mena de donar suport al govern continuant a l'oposició és una pràctica que s'està mantenint. I arribem als pressupostos del 2015. Recordin, van ser uns pressupostos que van donar continuïtat. Van donar continuïtat a les polítiques de privatització, de venda de patrimoni, de privatització dels serveis públics, de retallades. No és una opinió només meva o del grup parlamentari d'Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa. Vull portar aquí a col·lació l'opinió que en el seu moment va emetre l'amic David Fernández, portador de la CUP en aquell debat. Aquests són els pressupostos del fanatisme de l'austeritat i una declaració de guerra a les classes populars. És del 2015, aquests que venim prorrogant i que continuen marcant la nostra realitat. Però en canvi vostès, Convergència i Unió i Esquerra Republicana, es van presentar una altra vegada com els darrers pressupostos autonòmics. Aquella vegada sí que en diria de veritat. Els del 2016 ja serien una cosa absolutament diferent. És evident que no va ser així, és evident que d'aquells pressupostos va quedar el de sempre. Retallades, privatitzacions, venda de patrimoni i una política que té res a veure amb les polítiques de progrés. Arribem al 2016, com que és més recent, suposo que a ningú se li va oblidat el que va passar el 2016. Permetin que els digui que crec que els pressupostos del 2016 tenen una certa similitud amb els del 2013. Calia una mica més de temps perquè aquells que havien qualificat els pressupostos del 2015 com un atac sense precedents a les classes populars i sobretot una declaració de guerra, doncs tinguessin un temps de maduració i poguessin acabar votant uns pressupostos diferents però que mantenen aquestes mateixes línies. I això és el que sembla que pot passar amb els pressupostos del 2017. Insisteixo, el guió és el mateix, només canvien els actors que lògicament es van renovant i van ocupant uns els espais de l'altre. Uns pressupostos, se'ns diu ara, que estan fets, fins i tot alguns plantegen la necessitat de demanar sacrificis a les classes populars, perquè són imprescindibles perquè aquest Parlament pugui aviat aprovar una llei de transitorietat jurídica que ens obri la via a un nou estatus. Perdoni'm, poden canviar una mica les paraules, però és que el discurs continua sent des de fa exactament 5 anys el mateix des d'aquesta perspectiva. I sobretot està muntat sobre una ficció absoluta, li hem dit moltes vegades, perquè vostès ens presenten ara una pròrroga pressupostària per arribar a una aprovació dels pressupostos, però una aprovació dels pressupostos que és capaç de contenir dins seu un apartat que diu que es deroga la llei d'estabilitat pressupostària, conjuntament amb la llei de finances, de mesures fiscals, i simultàniament s'aproven unes esmenes que són la mare dels ous del pacte entre la CUP i Junts pel Sí, que el que diu literalment que totes les polítiques socials que s'acorden es financiaran a partir d'un procés d'endeutament que haurà de ser d'acord amb les lleis d'estabilitat pressupostària que segons l'article 14.3 diu que hauran de ser autoritzats per al senyor Montoro. Bueno, jo només li demano una cosa, senyor Junqueras. Si és possible, no coincideixin amb el dia, que el dia que vostè vagi per la tarda a demanar-li autorització al senyor Montoro per aquest endeutament no sigui el mateix dia que pel matí aquest Parlament de Catalunya hagi aprovat la llei de transitorietat jurídica. No seria la primera vegada que això passa, perquè vostès són capaços d'estar constantment situats amb la ficció. Doncs bé, li ha dit avui el president del nostre grup, és que no, miri, escolti, nosaltres recolzem el referèndum, estem disposts a batallar fins al final, estem disposts a aconseguir pressupostos socials. Per cert, com li hem de dir? No hi haurà pressupostos socials mentre no hi hagi una reforma fiscal que permeti fer pagar els que més tenen per financiar les necessitats de la gent més necessitada. Tot l'altre no pot ser, ni tan sols a l'endeutament amb el senyor Montoro, que vostè sap que està condicionat a complir un dèficit públic i està condicionat, a més, a que cada mes vostè està enxufat amb un cordó de respiració assistida amb el que el FLA li va donant determinats recursos. No, escolti, desobediència, es digui com es digui, i submissió, al mateix moment no pot ser, excepte que vostè no cregui amb l'aigua seca. Jo sé que per vostè aquestes coses ha demostrat durant molts anys que són capaços de fer-la, però bueno, no ho sé, si la gent continua creient que això és possible, doncs miri, el felicitarem des de la perspectiva. Bé, com pot imaginar, nosaltres no podem donar el nostre vistiplau per dues raons. Primera, vostè ha fet el debat pressupostari amb un Parlament en miniatura, és a dir, de 72 diputats, no? Doncs ara ho sento, no ens pot venir a demanar als altres que li aprovem una cosa que vostè no ens ha mai permès intervenir. Ha volgut vostè veure-ho només amb els seus socis de la CUP, és legítim, absolutament legítim, però aleshores no ens vingui després a buscar això. I segona qüestió, no li donarem
el vistiplau a una pròrroga dels pressupostos que, vestida d'autorització de necessitats financeres, comporta la pròrroga... Senyor Coscubiela, ha exhaurit el temps. Acabo. Dos paraules, només dos. Uns pressupostos que suposen claríssimament, en paraules de l'amic David Fernández, una agressió sense precedent a les classes populars d'aquest país. Senyor Coscubiela.